que si parpadeas, te lo pierdes. I anem a tope. Recibint els nostres corredors. Grande, enormes. Tots els que feu el circuit i avui l'acabeu a la Pobla del Duc. En ganes de motivar-vos, d'estar amb vosaltres, mangenolle. Ante vosaltres, corredores, que sou part del nostre circuit. Vamos! Ja viene el subidón! Els nostres corredors que acaben avui el circuit a la Pobla del Duc. Vamos! Ja! Montany Elles! Ja! Molt bé, enhorabona, seguim. Reverència entre vosaltres, que sou el cor del circuit, els corredors i corredores, amant del running, que avui a la Pobla del Duc haveu vingut a gaudir, participar i disfrutar de bons amics i la família de la Vall d'Albaida. Sí, yeah! Molt bé.